Fa dies que corre per les xarxes socials informació sobre què fer amb el vot al Senat. Primer de tot, com funciona el vot al Senat? A cada província s'escullen 4 senadors o senadores. Cada partit presenta entre una i tres persones candidates. Els votants podem marcar fins a 3 candidats o candidates. Si tothom marca els 3 del seu partit preferit, llavors el resultat sempre serà que el partit més votat obté 3 senadors i el segon n'obté un. La gran majoria de la gent, de fet, vota els 3 del seu partit. A Lleida, Sara Bailac, Miquel Caminal i Xàbia Castellana.